Bé, bueno, soc Maite, com us ha dit Maria. Ha deixat el llistó molt alt, Elena. Aleshores, la proposta que nosaltres portem realment no està destinada exactament al treball de... a treballar mitjançant la dansa un conte o una història, sinó que és més bé un taller de visualització. Un taller de visualització per a intentar que els xiquets i les xiquetes comencen a soltar el seu cos. O sigui que l'objectiu nostre realment és, mitjançant una descripció que pot partir d'un conte o pot partir de qualsevol text, mitjançant això, nosaltres el que fem és desenvolupar situacions en les que els xavals puguen reconèixer el seu cos en l'espai. No d'una manera tradicional, sinó d'una manera molt creativa, però molt enfocada també a lo que és la pràctica de la dansa, que és la nostra tasca. Val? Per a poder arribar a això, per a poder arribar a que el nano solte les articulacions, visualitzi una imatge i la transporte al cos, que tot això no és fàcil ni tan sols per a nosaltres, la primera cosa que anem a fer és ficar-se per parelles i treballar una manipulació. Aleshores, ara se fiqueu de dos en dos, per parelles. És voluntari, el que pense que no s'atreveix a llançar-se des del principi, se pot ficar al costat i mirar com funciona esto. Però si fiquem per parelles, ara podem treballar, jo treballo ara amb Nerea, ¿vale? Ni alguna persona sense parella? Val, la idea és que la persona... Aquí n'hi ha dos rols, la persona que és manipulada i la que està manipulant, d'acord? L'objectiu principal és, primer, que el xiquet estigui relaxat i segon, que l'anem a ajudar a soltar les articulacions per a que el moviment que ells comencen a realitzar en l'espai, perquè també treballarem pel terra, sigui el més fluid i el més sol possible. Aleshores, el que està sent manipulat tanca els ulls i nosaltres, jo vaig a dirigir-lo, nosaltres hem de tindre molta cura del seu cos, però també molta cura del nostre. D'acord? Aleshores no podem estar manipulant així, ni mirant a un altre lloc, hem d'estar molt pendent del que fan els xiquets mentre es manipulen. Aleshores, en primer, espolsem un poc. El que està davant pot tancar el ulls si vol. Vale? Anem a començar per els muscles. La manipulació, per a que ho sapigueu sempre, no l'anem a fer amb els dits, sinó que l'anem a fer amb les mans, amb la palma de la mà. És com si amassàrem un poquet una massa. I deixeu-vos portar, relaxeu-vos. Vosaltres sou més professionals que jo en la tasca de xiquets infantil, però és molt important per a ells, d'infantil i de primària, és molt important per a ells que es toquen uns als altres, que coneixen el seu cos. I el que està manipulant també ha de començar a conèixer el cos del company. La idea és que es deixin portar, que les articulacions comencen a estar relaxades. Val? Anem a baixar per l'esquena, però anem a baixar per l'esquena, li fiquem la mà en el melic, li dirigim per el cap i li deixem baixar. Fins a on arribeu? Fins a on arribeu? Val? Aquí anem a sentir si realment tenim solt el cos, si no el tenim. Vale, anem a treballar els glutis. Això les dona més gràcia encara. Aquí en els glutis... Teniu més vergonya vosaltres que els nanos. Que fort. És una experiència per a mi també veure com reaccioneu vosaltres. Ei, no m'ho puc creure, de veritat. Vale, escolteu, per als xiquets, és molt important que ahir en els glutis, jo ho he fet això, amb xiquets de primària que no em coneixen, nosaltres anem a fer treballs contra el fracàs escolar a escoles de primària i aquest tipus de treball ho fem amb els xiquets. Val? I és molt important. És molt important. Val? En el glutis sí que podeu
treballar amb més pressió. Val? Si volem que torne, una mà al melic, l'altra mà a la cresta i només les dirigim. Ells soles van a pujar perquè continuen la direcció. Val? I fem el mateix amb les cames. En les cames tornem a treballar amb les mans, no amb els dits. Si nosaltres treballeu la nostra educació postural, per als vostres alumnes serà molt més receptiu el fet de veure que realment nosaltres també tenim una educació postural adequada. Si la nostra educació postural no és adequada, els xiquets van estar deformats en el seu dia a dia. Treballem els peus també. En els peus, l'única cosa que heu de fer és posar la mà i sentir que el seu peu està relaxat, que les falanges dels peus, dels dits estan allargats. I en la nostra pressió és, les estem ajudant a sentir el terra. Val? La planta del peu ha d'estar el més relaxada possible, és com una llengua. Pot estar contraïda o pot estar dilatada. La idea és que la planta del peu estiga el més dilatada possible, que no tinguin els nanos els peus així. Vale? Bé. Hem aconseguit relaxar-los i ara anem a intentar comprovar que efectivament les seves articulacions estan soltes. Vale, hem acabat i tornem a espolsar. Esto per a ells és molt divertit perquè realment... Vale? I canviem de rol. Com esto al principi que esteu fent vosaltres és el que passarà en classe, els xiquets, si no estan acostumats a fer esto, el primer dia les va ser molt estrany que de sobte un company vinga a donar-les una manipulació, a que tu les parles de la importància de tindre els peus relaxats en el terra. És important que li doneu, el valor que té. Vull dir, que vosaltres heu de creure-se el valor que té el moviment en l'ensenyança, val? En l'ensenyament. Nosaltres, que no som de règim general, som de règim especial, tenim una altra visió, òbviament, treballem la dansa com a formació professional, professionalitzadora també, però sempre defensem que la dansa és un dret que té el xiquet. No és un privilegi, és un dret. I en la part que ens pertoca anem a fer tot el possible perquè la dansa entre en l'escola, però que no entre en l'escola de qualsevol manera, que entre en l'escola com considerem que ha d'entrar, vull dir, amb una intenció integradora. O sigui, la interdisciplinarietat ha d'estar també a partir del moviment. Els xiquets, jo quan vaig a les escoles i treballo tallers d'aquestes característiques en xiquets xicotets, me dono compte de la necessitat que tenen els professors de conèixer com transmetre la consciència corporal. N'hi ha molt bona intenció, però n'hi ha falta de reconeixement personal del nostre cos. És que estos no estan acostumbrats. Ja ho veig. Però no passa res, està bé, perquè és com trencar el gel, de sobte dius... com reacciona esta, no, al fet de que algú m'estiga tocant el cul? Perquè és així com ho estàs rebent. Estàs rebent que t'estan tocant el cul i nosaltres el que hem de transmetre és que no, el que estem fent és fer una manipulació que és tan important per a ser conscient del nostre cos, però que mai arribem a fer-ho. O sigui, mai arribem a... Tampoc tenim l'oportunitat, però hem d'aprofitar les xicotetes oportunitats que tenim per a que els nanos gaudisquen. Bé, el que realment esteu fent ara és posar-los en contacte amb el que és amb el despertar del seu cos. O sigui, estem posant-los en contacte perquè després anem a demanar-los
vaig a demanar-vos que vos manegeu per l'espai i aquesta sensació que vos estan donant d'ajuda a l'articulació no l'heu de soltar, perquè després la necessitareu a soles i necessitareu desplaçar-se per l'espai. Per això és... Ja heu acabat? Vale. La part dalt de l'esquena. Bé, aquí n'hi ha una part molt important que no vos l'he dit, però són els genolls. Nosaltres normalment tenim tendència a bloquejar el genoll, a la ròtula, i la ròtula no pot estar bloquejada mai, perquè si la ròtula està bloquejada, per a fer qualsevol cosa, al cos li has de donar una ordre que és primer desbloqueja el genoll per a poder caminar. Aleshores, aquí és important que quan esteu treballant amb els nanos toqueu de tant en tant el hueco popliteo, la part de darrere del genoll, per a veure si realment és capaç de donar-li aire, val? És dir-li, és explicar-li, com si tingués aire ahí dins, que no estiga bloquejat, que el quàdriceps no se bloqueje. Val? Bé, hem treballat més o menys la... D'acord. Aleshores, el que hem fet ha sigut una manipulació per a soltar les articulacions i per a començar a tindre contacte amb el nostre cos i el cos del company també. Val? Ara anem a entrar ja en el treball de la visualització. El treball de la visualització és tan senzill com visualitzar una imatge i a partir d'aquesta imatge veure com jo puc transportar-la al cos. Bé, abans ens han ensenyat un llibre grandíssim, ara tenim un llibre molt més gran, el que passa és que està buit, i és tot aquest espai. D'acord? Tot aquest espai és el llenç sobre el qual nosaltres anem a dibuixar, però anem a dibuixar el nostre cos. Per a començar a entrar en aquesta dinàmica i no anar a saco paco, no dir, vale, pues vaig a descriure un objecte o vaig a contar un conte que té molta descripció i anem a intentar transportar una d'aquestes imatges a l'espai. Per a no entrar a saco, la primera cosa que fem normalment és una tècnica que es diu rune writing. El rune writing és una tècnica que va començar a treballar William Forsythe, que és un coreògraf molt, molt reconegut internacionalment de dansa contemporània, ha fet tota una tècnica del rune writing i es tracta, jo se la vaig a machacar en un moment perquè la vaig a resumir en dues paraules, escriure en l'espai però a través del teu cos. Aleshores, tots, ara sí que anem a utilitzar tot l'espai, no penseu que ningú vos està mirant, perquè si penseu que algú vos està mirant o vos està xutxant, tal i com és... o gravant... Tal i com vos he vist, que vos ficàveu a manipular-vos uns als altres, igual vos talleu un poquet. Això és completament lliure. Jo puc comprendre perfectament que si mai s'hem posat en un espai i s'hem ficat a manejar-nos en l'espai, de sobte algú diga, jo ni m'hi atrevís, no? De la mateixa manera que si jo he de pujar aquí a contar un conte vestida de hawaiana, pues a lo millor dic, pues jo no m'atrevís, no? Aleshores, jo ho entenc perfectament. Sentir-vos lliures per a entrar o eixir quan vulgueu. Amb els xiquets, jo quan he treballat amb ells, ho dic d'una altra manera, però ho dic igualment. Vull dir, els nanos han de sentir lliures també per a poder entrar a poc a aquesta dinàmica. Quan ho he fet amb ells, ja vos dic, l'experiència que tinc són experiències puntuals i els nanos estan esperant que vagis al seu col·legi a veure què els estàs fent. No puc, lamentablement, no puc dir si això fos de tots els dies, si realment els nanos estarien molt receptius en aquesta dinàmica. Jo crec que sí. Però en qualsevol cas, la meva experiència és que quan tu arribes a una escola ells estan esperant a veure què fas i bueno, pues més o menys tenen la predisposició a fer-ho. Però sempre n'hi ha tres o quatre que diuen està fantasmada que m'està portant aquesta dona. S'han de sentir lliures per a poder treballar amb el cos. D'acord? O sigui que aquí el mateix, si no esteu còmodes, pues retireu. Jo m'he portat gent per a que tingueu també una... Són alumnes de cinquè, per a que tingueu una referència també, ells tampoc se'n van anar a fer aquí grans coses, només a seguir un poquet les directrius.
Bé, aleshores comencem amb el runwriting. Cadascú de vosaltres tria, en primer lloc, tria una lletra. Jo no he de saber la lletra que és, no necessite saber-la. I se visualitza una lletra, en primer lloc, d'una manera plana, no tridimensional, sinó que tal qual tu l'escriuries en una pissarra, i has d'intentar traslladar aquesta imatge a través del teu cos en l'espai. D'acord? Cadascú pot imaginar-se la lletra que vulgui. Ara me dona igual la lletra que siga. Jo confio en vosaltres, vosaltres heu de confiar en els nanos que realment estan visualitzant una lletra i l'estan plasmant. Lo important és que es manegen per a començar. D'acord? En qualsevol cas, l'objectiu mai serà ser fidel a la lletra o a la imatge. O sigui, que jo no he d'esbrinar quina lletra estan fent ni quina imatge estan fent. D'acord? O sigui, comencem per a manejar-nos amb això i vos vaig a ficar música, vos si s'animeu. Vale. Aleshores, jo tinc ja teniu una idea, una lletra tots en el cap? Sí. L'estic visualitzant, sabeu quina lletra és. Bé, aneu molt en compte a l'escala. No és l'espai més adequat perquè, en primer lloc, el que es fa és treballar esto amb els ulls tancats. D'acord? N'hi ha poc desplaçament, no cal desplaçar-se molt, però si jo tinc una lletra en el meu cap i vull fer-la el més plana possible, puc fer esto. Ja l'he fet. Val? I ara intente reproduir-la. Però no cal reproduir-la exactament igual a com era la primera vegada. Lo important és que insistiu que heu de tindre la lletra en el cap sempre de la mateixa manera, no puc canviar-la. Jo ja sé com és i a partir d'ahí la intenté fer. Sí? I la repetim, i la repetim, i la repetim. Si podeu amb els ulls tancats, millor al principi, però si no, amb els ulls oberts, perquè me dona molta por la esta. Vale? Separeu-se bé. Invadiu l'espai, invadiu-lo. Vale, vamos saliendo de ahí. Bien, entonces una vez que vemos esto, damos un paso atrás y volvemos a otro ejercicio previo. ¿Sí? Si nosotros vemos que los nanos se lanzan al espacio y que comienzan a abrirse y todo eso, seguimos adelante. Si no, si vemos que el movimiento todavía es un movimiento tímido, entonces planteamos una propuesta de movimiento libre, pero muchísimo más abierta. Entonces, a partir de la soltura de las articulaciones y de manera libre, todo el mundo va a moverse en el espacio con las articulaciones sueltas.
¿vale? Podemos empezar a soltar las articulaciones. Muy bien. Ya, invadir el espacio, podemos invadir el espacio soltando las articulaciones. Muy bien, soltar las piernas. Si sentimos el cuello muy tenso, nos lo intentamos soltar un poco. Las caderas. Eso es, soltamos. Los hombros. Y ahora seguimos. Pero ahora tenemos que intentar mover aquellas partes del cuerpo que normalmente no movilizamos, como por ejemplo el raquis, la espalda. ¿Cómo la movemos la espalda? ¿Cómo movemos las piernas? ¿Cómo movemos los tobillos? Eso es. Las muñecas, ¿cómo movemos las muñecas? Y ahora vamos a ver si somos capaces de, cuando hemos introducido la espalda, ya no dejarla, y puedo sacar los brazos, pero sin dejar la espalda. Y los pies, todo menos la lengua no. ¿Y podemos sacar las piernas del suelo? ¿Las podemos sacar del suelo? ¿Y podemos bajar al suelo? Podemos bajar y subir y bajar y subir. No, bajar y subir, no nos podemos quedar abajo. Vale. Bien, muy bien. Entonces, una vez que hemos comprobado que somos móviles y que podemos bajar y cambiar de nivel, porque podemos ir al suelo, trabajar en el suelo, podemos ir por arriba, trabajar por arriba, podemos ir al nivel medio y trabajar por nivel medio, muy conscientes del espacio, bajo, medio, alto, podemos ir arriba, porque podemos, podemos salir del suelo, que eso no lo hemos visto, podemos salir del suelo. Vale, una vez que hemos visto eso, ahora ya sí que os voy a leer una descripción muy cortita. Acabamos con esto, ¿eh? Estáis. Pero os leo una descripción muy corta. Lo que hacemos normalmente es, bueno, es lo que hacemos siempre. Ahora nos vamos a cerrar los ojos otra vez. Podéis elegir, los nanos pueden elegir la postura que quieran. Pueden estar de pie con los ojos cerrados, pueden tumbarse con los ojos cerrados, sin colchonetas. Pueden sentarse en una silla con los ojos cerrados. Yo os aconsejo que siempre sea o tumbados en el suelo o de pie. Que no se sienten. La postura de estar sentado en una silla ya mentalmente te lleva a otro lugar. ¿De acuerdo? Entonces, la descripción que os voy a leer no es para niños, es para adultos. Pero vosotros podéis coger. Se trata. Yo voy a leer la descripción de un vestido, ¿vale? Se trata de que cerréis los ojos y que os imaginéis cómo podrían ser los detalles de esa imagen. Pero no es necesario que penséis en toda la descripción, sino que os quedéis con la imagen que más os interese. Habrá niños que tendrán todo el vestido hecho, habrá otros que se quedarán solo con los flecos, habrá otros que se quedarán solo con la cola. Pero lo importante es que se queden con una imagen muy clara que después van a bailar en el espacio. ¿Sí? El traje típico de la galareña se confeccionaba con una falda de manta en línea, llamada zagalejo, y sobre esta colocaba otra falda de franela roja, sin bordados, pero adornada con triángulos verdes en la cintura.
Esta vestimenta era de uso diario, pero cuando la mujer salía a la calle colocaba sobre esa dos faldas, además de una tela popelina blanca adornada con olanes, listones y pasalistones. Finalmente se cubría una nueva falda de organdí adornada detrás. Esta falda llevaba por la parte de atrás una pequeña cola de la misma tela, remembranza de los conocidos vestidos flamencos usados por las españolas. Ahora, con esto os podéis quedar con la imagen que queráis o con la imagen que os sugiera el vestido. Cuando tengáis muy clara la visualización, os vais poniendo de pie y tenéis que intentar trasladarla al espacio con brazos, piernas, cabeza, torso. Acordaros que podéis jugar en el suelo, que podéis jugar por arriba, que podéis jugar en los laterales, en nivel plano, nivel bajo, nivel alto. Y cuando empiece a sonar la música ya tiene que estar todo el mundo en movimiento, cogiendo la parte que queráis. Just what your mama said. Always misunderstood. Gotta tell you something. I saw it in your eyes. I think I left your back. And now it's always good. I fell asleep from day, and all the promises Vale, bueno, un aplauso para las supervivientes.
La idea del trabajo de visualización es un trabajo, no es un trabajo fácil de entrada, porque obviamente nosotros como docentes primero tenemos que tener claro cómo trasladarlo a los nanos y cómo transmitírselo sobre todo. Obviamente si a nosotros nos ven retraídos o con miedo a enfrentarnos al espacio y al cuerpo, yo entiendo perfectamente que es muy difícil llegar a decir, bueno, pues yo voy a plantearlo hoy, es imposible. Tú tienes que estar totalmente relajado, quitarle esa parte de juicio o de autojuicio, de decir, a ver, yo salgo al espacio y ¿qué hago? Pero si yo normalmente todas estas... esta cohibición, ¿no? Esta manera de decir, no, pero yo es que no me puedo enfrentar a mi propio cuerpo en el espacio, eso todo lo tenemos en la cabeza, no lo tenemos en el cuerpo, nuestro cuerpo nos lo permite perfectamente. Entonces no hay juicios, desde fuera no hacemos juicios de la misma manera que en clase no los hacemos con los alumnos. Lo que pretendemos con esto es que primero trabajen la concentración, que intenten trabajar una imagen y luego también para que ellos sean lo más fieles posible al trabajo de la imagen, a veces lo que hacemos es decir, vale, pues ahora yo voy a intentar adivinar qué letra estás dibujando en el espacio. Y entonces ellos sí que tienen que ser, en ese caso se esfuerzan a hacer lo que nosotros llamamos una estructura cerrada, o sea, una estructura coreográfica. Tienen que tener claro por dónde pasan en cada momento para hacer esa letra y luego repetirla. ¿Por dónde pasan? Hasta que alguien decide, yo la R, la C, la J, ¿sí? Pero es importante que vosotros estéis dispuestos a utilizar vuestro cuerpo como una herramienta, porque nadie os va a juzgar, el cuerpo es fundamental y el espacio también. Nosotros en ese aspecto, desde el conservatorio, me vas a permitir, María, que diga, somos muy activistas en esa línea, porque creemos que la danza está infravalorada en las enseñanzas de régimen general. Y entonces aprovecho que estáis aquí para dar mi pequeño granito de arena. Como he dicho al principio, creo que la danza tiene derecho a formar parte de la enseñanza interdisciplinar. Yo he estado en muchos cursos del CEFIRE con docentes que trabajan la asignatura de música o educación física y que esos pequeños contenidos que se daban, porque ya no sé si se dan, en primaria, esos pequeños contenidos que se daban de danza los impartían normalmente docentes de música o de educación física. Claro, la intención siempre es buenísima, pero carecemos de información. En la universidad, por ejemplo, en la facultad, nosotros no tenemos acceso a formar a los profesores de música o de educación física, en este caso, para que puedan transmitir ese lenguaje a los alumnos. Y eso consideramos que es fundamental. Esto en otros países de Europa no pasa, porque como sabéis vosotros mejor que yo, en otros países de Europa la danza sí que está integrada en las enseñanzas de régimen general. ¿Verdad, Elena? Sí. Hay tanto por avanzar. Claro. Sí. Entonces considero que es muy importante que desde la facultad se anime a los futuros docentes a que crean en la importancia, como decías tú antes, de la creatividad es fundamental, pero no solamente es fundamental desde la silla. Si nosotros tenemos que ponernos las pilas para que los chavales se despierten y se animen y crear centros de interés, también como docentes tenemos que tener claro que eso es importante para nosotros mismos. Los primeros que tenemos que poder transmitir eso somos nosotros. Si nosotros no nos atrevemos con nuestro propio cuerpo o tenemos esos miedos o vergüenzas, que no dejan de ser, pues eso, vergüenzas, pues es imposible que nuestros alumnos no las tengan. Entonces yo os animo a que creáis en vosotros, en vuestro cuerpo y en las cosas que son capaces de hacer. Y en el trabajo interdisciplinar también, yo me lo creo, o sea, me creo completamente que se puede hacer un trabajo interdisciplinar dentro de las diferentes asignaturas a través de la danza también. Así que bueno, muchas gracias por haber aguantado este rollo. He aprovechado y ya está. ¿Vale? Quería solamente aclararme a mí misma una diferencia de propuesta. Yo he iniciado una cosa que es la visualización a través del movimiento, pero solamente la parte física, puramente física. ¿Por qué? Pues porque normalmente las pocas experiencias que he tenido, las pocas oportunidades que he tenido de estar con profesores o en cursos de CEFIRE donde se daba este tipo de trabajo,
tendemos mucho a llevárnoslo todo a la dramatización, a decir, vale, este cuento que cuenta esta historia, pues ahora los niños hacen esto y van... Y entonces hacemos la dramatización de eso, que está muy bien, ¿eh? Por supuestísimo, pero estamos olvidándonos de la parte corporal. Entonces yo creo que primero, bueno, pueden ir a la par, pero desde luego es muy importante que la parte física, que la parte de liberación articular, la de conciencia corporal es tremendamente, vamos, es que es necesaria para vivir, no es necesaria para bailar, es necesaria para vivir, y de eso no nos damos cuenta. Entonces primero es la parte corporal para que seamos conocedores de nuestro propio cuerpo, y después es la dramatización, que viene, yo creo, poco a poco. Por eso he querido hacer solo una introducción física, no una introducción de cuento al movimiento, pero a partir de ahí sí que se puede hacer, lógicamente, del cuento al movimiento, y no necesariamente tienes que ser estricto en la propuesta del cuento, sino que a partir del cuento dejar libertad al niño para que el niño pueda decidir si de ese cuento va a hacer este trocito que le ha gustado mucho, o va a dibujar este árbol que le ha encantado, o va a contar la historia a su manera, porque lo que quiere es contar la historia. O sea que las propuestas son varias, pero la física tiene que estar ahí antes, si no nos pasa esto, que no nos movemos. Por eso quería justificar un poco el tema de la parte física, ¿vale?